Per què soc nova republicana? Bé, republicana n'era. El que no em pensava és que pogués arribar a ser efectiva. Jo passava absolutament de la política. Els desenganys que he tingut amb els polítics, els partits polítics, havien sigut de tal magnitud doncs que vaig deixar la política i el sentiment republicà el tenia, però no veia la possibilitat de tirar-ho endavant fins ara. Bé, el meu punt d'inflexió és el 17 d'agost. El 17 d'agost, després d'haver llegit que un ministre havia dit que passarien coses en Catalunya, jo en aquells moments em vaig esgarrifar, vaig dir això és falsa bandera, ho vaig tenir així de clar, i vaig pensar anem molt malament. I aleshores va venir el 20 de setembre. I el 20 de setembre jo no veia tele, no estic posada en res, però rebo un WhatsApp que em diu posa TV3 i fes-te un Twitter. I vaig posar TV3, vaig veure el que estava passant, vaig fer un Twitter, vaig començar a informar-me de fora perquè estava tot molt confós i aquest va ser el meu punt d'inflexió. I aquí va ser quan vaig començar a treballar per l'1 d'octubre i per la República Catalana. Doncs aquesta anarquista que dius es va decidir anar a votar perquè en aquesta ocasió ho requeria i de fet el 21D també vaig votar perquè una cosa és ser anarquista i l'altra és que et conculquin els drets de tal manera que arriba un moment que no puguis ni anar pel carrer sense que t'ataquin, no? I sense que et diguin que... o que puguis opinar, o que puguis enviar un Twitter, o que puguis fer una cançó i que no vinguin i actuï la Fiscalia o actuïn els jutges, no? I em sembla prou important defensar la República Catalana com per haver tornat a votar. La gran diferència per mi ha sigut que he trobat que els que estaven com a representants de la Generalitat ens els podíem creure. O sigui, han transmès un missatge clar, han transmès un missatge amb totes les confusions posteriors, però amb una fita molt clara. I a mi aquesta fita, doncs, i la manera d'explicar-ho i la manera de fer m'ha convençut. O sigui, gent que tria anar a la presó, gent que tria anar a l'exili per poder defensar el que és Catalunya, o la República Catalana, doncs em mereix tots els meus respectes i aquests m'han convençut i per mi són com de la família. O sigui, hi ha una estima. I això no ho he vist només en mi, ho veig quan parlo amb la gent. O sigui, hi ha un respecte, una estima, una dignitat amb aquests representants, amb aquests elegits, amb el president, el govern i tots els diputats del Parlament que són sobiranistes, que jo em trec el barret, és la primera vegada que ho veig i que m'ho crec. T'asseguro que feia anys que no estava tan optimista com ara, perquè he vist la força de la gent, saps? He vist tots els fils dels nous republicans i he plorat d'emoció de veure quins sentiments han sigut capaços d'emanar de les amenaces del govern. I et diré una altra cosa. Jo, amb un tuit, li vaig donar les gràcies personalment al Mariano Rajoy per haver-me fet republicana catalana. Perquè és que a mi em va fer republicana catalana i em va fer anar a votar el senyor Rajoy.